jo crec que sobretot el que ens ha ensenyat aquest projecte per sobre de tot, més que per part acadèmica, és a ser realment autònoms. Clar, és molt diferent que a tu et donin un enunciat i et diguin has de fer això i això es fa com ho hem fet a classe, no? Aquí no, aquí et diuen tu has de fer funcionar un cotxe. O sigui, és molt diferent i apliques com que estàs amb el cervell al 100%, perquè no tens guies. Tu has de pensar el que has de fer i has d'aplicar el que tu creguis que has d'aplicar. És molt difícil de coordinar al principi, quan no s'està acostumat, un grup tan gran. I això et dona moltes eines per al dia de demà, quan estiguis a una empresa, sobretot de la part d'enginyeria, que no hi ha res que es faci individual gairebé, sinó que s'ha fet tot en grup. Doncs això et dona moltes eines per estar preparat davant de situacions de dificultat a través de feina de grup que pugui sorgir. Aquest tipus de projecte jo crec que ajuda moltíssim a saber... Sí, ajuda moltíssim a saber què et trobaràs quan acabis la universitat, perquè és que és totalment... És que és com si fiquessin un projecte de nou. És com si tu estàs treballant en una fàbrica i et diu el jefe vull fer ara una planta que produeixi tant. I et deixes allí, és com aquí. Vull que facis funcionar un cotxe. A partir d'hidrogen, tu veus.